Bona tarda, nenes i nens, com esteu? Avui seguim explicant faules, que són contes d'animals. Però abans us vull parlar d'un animal, que no és del conte d'avui. És el gripau blau. Sabeu qui és el gripau blau? Encara no ho sabeu? Doncs ja feu tard. El gripau blau és l'últim personatge de l'últim conte desexplicat dels Bim del Cuento. I aquests dies estem fent un sorteig a les nostres xarxes socials. Així que us animo a que entreu i participeu, que és un momentet. Així podeu guanyar l'últim conte desexplicat dels Bim del Cuento. Dit això, ara sí, comencem amb el conte d'avui. Avui explicarem el ratolí de camp i el ratolí de ciutat. I diu així, diu que fa molt de temps hi havia un ratolí que vivia al camp. Tenia un hort al costat d'on treia tot el menjar cada dia, que no era gaire, no era abundant, però per ell en tenia suficient. A més, tenia molt bones vistes i feia molta olor al seu cau, i el seu llit estava fet d'herba molt fresca i era molt tovet. Tenia un amic que, en canvi, vivia a la ciutat. Era el ratolí de ciutat. I el seu cau estava en els grans magatzems del mercat central. Així que amb ell menjar no li faltava, al revés, gairebé li sobrava. Tenia sempre un plat a taula ben ple. Però en canvi no feia tanta bona olor, més aviat feia una mica de pudor a peix podrit i de fruita passada. Un dia, després de molts i molts mesos de confinament, els ratolins van pensar que seria una bona idea fer-se una visita i fer una mica un canvi d'aires. Així que el ratolí de ciutat es va preparar la seva motxilla. Ai no, què dic? Motxilla no tenia motxilla, tenia una maleta amb rodes. I aleshores va preparar la seva maleta amb rodes amb tot el que necessitava per marxar de casa. Va preparar el carregador del mòbil, va agafar les ulleres de sol, va agafar un coixí per dormir supercòmode, va agafar el repetidor de la wifi, superimportant. Pel matí següent, les càpsules de cafè de la Nespresso. I per si d'aquests s'avorrien, una miqueta de pantalla, la tablet. Quan va tenir tot això a la maleta, va pensar que no li faltava res, així que es va encaminar xino-xano cap al camp. Quan va arribar, però, es va emportar un desengany molt gran, perquè el cau on va arribar, el cau del ratolí de camp, era un cau que no tenia internet. I era un cau que tampoc tenia electricitat, anava sense llum. Només s'il·luminava per un forat petitó que entrava una escletxa de llum i cuinava amb un fogonet. Això en aquell ratolí li va semblar totalment obsolet. I a més, la taula que es va trobar parada era una taula insípida. Només hi havia una miqueta de pastanaga, una miqueta de ceba i una sopa bullida, no sé què era ben bé, unes llavors. Amb aquell ratolí, al veure tot allò, va dir: Ai, amic meu, ratolí de camp, quantes coses que t'estàs perdent. A la ciutat tindries molts més luxes. Has de venir i veure-ho bé amb els teus propis ulls. El ratolí de camp va pensar que no era una mala idea. A més, després de tants mesos de confinament, també li venia de gust aquell canvi d'aires. Va pensar que seria divertit veure una miqueta els ratolins en moviment, en masses, com anaven a la platja, com anaven de compres. Així que sí, tot decidit, es va preparar la seva motxilla. Ell sí que tenia una motxilla que carregava a l'esquena i va agafar les coses que va trobar imprescindibles per anar a la ciutat. Va agafar paper de vàter per si anaven escassos, va agafar una llanterna per il·luminar-se a la nit, va agafar les seves xiruques per anar d'excursió, superimportant, va agafar el seu fogonet, no fos cas, a veure què cuinarien, la seva barretina i va agafar el sac de dormir. Quan ja va tenir la seva motxilla a punt, va anar xino-xano cap a la ciutat, molt il·lusionat, però quan va arribar es va trobar una altra decepció, perquè es va trobar aquell cau del seu amic del ratolí de ciutat, que era un cau molt gran, però que feia una olor una mica estranya. I a més, hi havia coses molt grans i molt grises. Una mica estranyat va dir, però aquí no hi ha res de verd, on està la gespa més pròxima?
Oh, la gespa més pròxima, ratolí, amic meu, la gespa més pròxima està anar al Camp Nou, aquí al camp de futbol, aquí deixa't estar de boscos i de muntanyes. Què dius ara? Ets anar a un camp de futbol per treure una mica de gespa? Però després, quan va veure la taula parada superabundant d'aquell ratolí que li havia preparat, el ratolí de ciutat, es va quedar al·lucinat. Diu, oh, però què és això? Formatges enforats, pots de melmelada superdolços, llonganisses, xorissos, pernils... Oh, però si això és un somni, mare meva! I va començar a menjar, amb molt de deliri, perquè feia molts anys que no es trobava una taula tan ben parada. Però sabeu què va passar? Que a mig tiberi va entrar un senyor, un treballador del mercat, va obrir la porta fent un gran terrabastall i quan va veure aquells ratolins els va començar a perseguir amb una escombra. I el ratolí es va espantar molt, no estava acostumat a allò i va començar a córrer amunt, córrer avall. Total, que quan el treballador va marxar i els va deixar tranquils, ja se li havia passat una mica la gana. Va tornar a seure, va tornar a mirar aquells formatges, aquelles melmelades, aquests xorissos, i li va tornar a venir la gana. A qui no li vindria la gana amb tot allò? I va tornar a menjar. Però quan estava menjant, llavors va aparèixer un gat. I als gats ja sabeu que els agrada molt per menjar. No, frisquis no, ratolí, clar, i els va començar a perseguir i una altra vegada, corredisses amunt, corredisses avall, ara enfila't aquí, ara cap a baix, i els ratolins, uns nervis, que el ratolí de poble va dir prou, fins que va trobar un amagatall on el gat, per sort, no hi arribava, només hi entrava una miqueta a la seva urpa, i es van quedar allà descansant. I el ratolí de camp va dir, mira, saps què, ratolí de ciutat? Tu viu aquí, menja molt, sigues feliç, però jo me'n torno al camp. I parlant una miqueta van veure que era molt millor que cada ratolí visqués al seu espai i van aprendre una cosa molt important, i és que a vegades les coses que són millors per tu no han de ser sempre millors pels altres. I vet aquí un ratolí de camp, vet aquí un ratolí de ciutat, que aquest conte s'ha acabat.